Presenté en Marc Granell Recitable una selecció de poemes de Marc Granell antologats per Vicent Camps, que ha estat publicat per Milalta i Edició 96. I parlem en el poeta, en Marc Granell. Marc, benvingut un any més. Moltes gràcies. Una selecció de 39 poemes que ha fet Vicent Camps. Perquè este és un llibre molt especial. Sí. Per què? Sí que és especial perquè és un llibre que sorgeix dels poemes que ell ha anat recitant durant molts anys meus en les escoles, en les associacions que hi va, i aleshores sempre ha volgut fer un llibre disc amb aquests poemes. Per tant, és un llibre especialíssim i per a mi és una gran, gran satisfacció. Perquè així s'ajunta, per una banda el poeta, per una altra banda el rapsoda i per una altra banda el músic, a Miquel Pérez Perelló, que ha fet una música especial, per a aquest poema. Exacte, per al recitat, per al disc, per a la gravació del disc. Sé que entre els dos no se coneixien i han connectat moltíssim, que això també me satisfà i se nota molt en el treball. No has intervingut per a res en els poemes elegits? No. A mi m'agrada això de les antologies, que ara han coincidit tres en un any, doncs m'agrada perquè veig també cada autor de l'antologia quins poemes tria, i a mi això m'és significatiu, perquè clar, jo sí que vaig fer la meua en els anys 90, que és Tria Personal, que va publicar l'editorial Denes, i això sí que van ser poemes que jo triava, però aquestes no, aquestes jo no vull ficar-me. A vegades me pregunten i jo no vull ni ficar-me. El que ells trien a mi me serveix molt. Encara que hi hagi poemes que jo posaria, que m'agraden més personalment, però més me significatiu que trien ells. Què sents quan un poeta com tu, en una llarga trajectòria, una sèrie d'etapes des de la teua vida, unes vegades més social, unes altres vegades més dins de la poesia amorosa, sobretot que s'antologui i se facin llibres adreçats als més joves. Exacte, no? Jo és que a mi m'agrada molt aquesta idea i, a més, té aquesta significació aquestes dues antologies, pot ser més encara la d'Andana, perquè arrepleguen de tota l'obra, tant per a adults com per a infants i joves, que jo he fet molt, però arrepleguen de tota l'obra i aleshores a veure com entra també en el públic infantil i juvenil. Això és molt la idea de l'antologia La vida que creix d'Andana. A veure com l'obra que ho ha fet per al públic adult pot entrar en l'escola i en el món infantil. I què opines de tindre un rapsoda com Vicent Camps que te porta per les escoles? Home, per a mi ha estat fonamental. Jo sóc el que sóc de nom, sembla, gran part per Vicent Camps, i això ho tinc clar. És a dir, jo sóc molt mal recitador, com gran part, no tots, però gran part dels poetes, que tenim la significació de quan llegim els nostres poemes, doncs a la gent li pot agradar-li això que és la nostra veu, però no som bons rapsodes i jo, per suposat, no ho soc. I poder sentir els poemes recitats per un gran rapsode que és Vicent Camps, això és impagable. El llibre també té una part didàctica, al final, sí, amb una entrevista també feta per una poetessa d'excepció, que és Maria Josep Escrivà. Què s'ha volgut fer al final d'aquest llibre? Repassar i tota la poesia de Marc Granell? Exactament, és una conversa entre els dos, des de la poesia i des de l'afecte i des del coneixement que tenim un de l'altre, de tota la trajectòria que he tingut i del meu pensament de la poesia i per què he fet aquesta poesia i no una altra, i en fi, per a arribar també des d'aquest punt de vista al públic lector. Poeta del compromís, poeta de la memòria, poeta del sentiment, o tot barrejat? Jo crec que tot barrejat. A mi m'ha impulsat molt el compromís, i sempre ho dic i ho diré, m'ha fet molt escriure el compromís, però des del sentiment.
i des de l'emoció i des de la emotivitat, perquè la poesia, si no s'escriu des d'aquesta emoció i des d'aquesta sensibilitat, no és res, és un pamflet. Perquè, clar, la poesia del compromís és difícil i perillosa, perquè pot arribar a ser pamflet si no se fa per la emoció poesia autèntica. Jo he intentat fer-ho, no sé si ho ha aconseguit, però des d'aquest punt de vista sempre he escrit. Se quedem en aquesta idea, Mar Grana i Recitable, una selecció de poemes feta per Vicent Camps, un llibre molt especial perquè és un llibre per a llegir, per a escoltar mitjançant el CD i per a gaudir també de la música, gràcies a la música que ha fet Miquel Pérez Perelló, feta per a l'ocasió. Un plaer, molt d'èxit en aquest llibre i gràcies per els teus poemes. Gràcies a vosaltres.